Som aquí per presentar la revista de Barres, la número 22. Ja sabeu que la número 21 vam celebrar el 10è aniversari i hem passat per l'aniversari, ja tenim el 22, vol dir que encara som vius, que avui és important dir-ho. I cada revista que surt és un petit miracle que es va fent i que a vegades sembla difícil d'aconseguir, però es va aconseguir. Avui bàsicament parlarem de dos aspectes. Un, el central, que ja sabeu que aquesta revista té com a dossier central el tren. I tenim tres persones que ens parlaran del tren: la Dolors Aval, que és filla del cap que havia estat 90 anys cap d'estació Cassà, i en Narcís i l'Assumpció Pi, que són fills de l'Montserrat Ferrós, que havia estat guardabarreres durant 9 anys de la carretera de Caldes. Perdó, de Riudellots. Tornarem amb en Joan Escalona, perquè té moltes coses a dir i molt interessants també. Llavors, on vau néixer? Com? On vau néixer, Joan? Jo, a Barcelona, amb una fàbrica. El meu pare era l'encarregat de l'industrial Porxera. El meu pare tenia una història molt maca. I era que ell tenia un molí i aquest molí feia serrín del suro. I va anar-hi una vegada, i va anar-hi un català, posant prohibidistes, a comprar suro. I, esclar, per fer aquesta operació, doncs el meu pare, diguéssim, aquest senyor que li deia Don Benito Ferrer, doncs hi va raure allà molts dies allà. I el pare, doncs, li va dir aviam si volia fer-se càrrec d'aquesta operació de comprar els productes. I que pagaria, i al mateix temps pagaria. El pare no va pas tenir cap inconvenient, va dir que estigui de seguida. I esclar, per fer aquesta operació allà hi va estar molts dies, aquest senyor hi va romandre molts dies allà. I tot aquest temps que va estar allà, doncs aquest senyor, del Benito, que li deien, doncs va veure la manera de treballar del meu pare, com s'ho feia, com girava la mola, com la picava. També el meu pare tenia un hort, perquè li sobrava aigua, perquè aquest molí era d'aquell temps dels moros. I tenia hort, tenia un hort i tenia de tot. I va veure la forma de treballar el meu pare i li va dir, no va poder estar de dir-li, Joan, si vostè vingués a Catalunya, faria això. I va venir. El meu pare m'ho va començar de seguida, però s'hi va pensar. I un dia va agafar el barco i va venir a Barcelona. I així és que, quan va estallar la guerra, encara vaig cantar la conventual de 8:45, amb sang de veu de Sílvia. Cada dia anàvem a cantar a 8:45, anàvem a cantar. I és que el meu germà, en Pau d'Estància, en Papito, que li deien Papito, també cantava a l'Escolania. I guanyava 10% cada mes. Pagaven? 10% cada mes. I jo hi volia anar-hi, a l'Escolania. I en Sant Miguel em deia que no. I jo plorava. I en Sant Miguel deia, ja hi cantaràs a l'Escolania, però de moment no. I jo li
deia, i per què no puc anar a cantar a l'escolania? I per què? Diu, saps que hi ha una moneda que diuen sevillanos, que són de 5 pessetes, i diu els bous, i saps per què diu els bous? Perquè tenen massa plata. Doncs tu passa el llibre. Tens massa veu, tens massa bona veu, ja que tenia un veu com un espinguet. Ho entens? I per això no em volia. Després, quan la veu no se va anar fent més fosca, després em va la son. I vaig estar 5 anys cantant a l'escolania. I un molt bon que recordo com Sant Oriol Castilla, que era un home que estimava molt. I es feia estimar. I va posar el nom de Cassà, era desconegut, com el que diu per tot arreu, el va posar que tot Catalunya va conèixer. Ja sabeu que tota la vella de les Gavarres bàsicament està voltada per una banda del Carrilet, des de Sant Feliu fins a Girona. De Girona diríem a Celrà i a Flaçà i al Tengros, i ja sabeu que a Celrà, no començava a Celrà, però sí que des de Celrà fins a Palamós hi havia l'altre tren, que deien el tramvia del Baix Empordà o tren petit. No acaba de tancar aquest cercle, però gairebé. Nosaltres hem fet un recorregut al voltant d'aquestes Gavarres, poble per poble, persona per persona. Aquí a Cassà en surten diverses de persones en relació amb el tren. El primer que potser hauríem de recordar és en Floris. Vaig anar a parlar amb la seva filla, que es diu Maria, que sí? Es diu Maria. Me'n va parlar, es deia Francisco Berenguer, en Floris. En Floris fa temps que ens va deixar. En parlem una mica de la introducció d'aquest dossier. Era un home que feia el manteniment de la via. Una vegada a la setmana havia d'anar de Cassà i Llagostera a peu i tornar de nit per comprovar que el primer tren que vingués al matí trobés la via lliure. Una feina, suposo que tranquil·la, però una mica complicada. Aquí també es parla d'un altre que es deia Josep Izquierdo, no sé si algú el coneix. Havia nascut aquí a Cassà l'any... Era Llagostera. Sí, va morir a Llagostera l'any 2001 i havia nascut a Cassà l'any 26, aquest senyor, Josep Izquierdo, i va estar molt de temps de cap d'estació a Valldarro, a Castelldarro. També en parlem i, evidentment, començar a parlar de les altres persones. N'hi ha alguns més dels quals parlem també, per exemple, en Xico Sastre, que també ja no del Bataclan, o en Lluís Ubi, que havia de venir però al final no s'ha presentat, que el seu pare era ferroviari també, i ell també, no? En fi, però com que ara ja tenim 3 persones que ens poden parlar del tren i dels seus protagonistes, aprofitarem això. Per una banda, la Dolors Naval, que és filla d'en Manel, que havia estat al cap d'estació d'aquí a Cassà durant molt de temps. El pare d'en Manel, el seu avi, va venir aquí d'on? De l'Aragó, de la Llitera. De la Llitera, un poble que es diu Tamarit. Va ser una persona que va venir per construir la via del tren. Això mateix. Que tenia 19 anys. Com ell molts, havia en Ruiz, el pare d'en Paco Ruiz també. Paco Ruiz era el constructor de guitarres, no sé si no recordem Paco, doncs el pare d'en Paco... També va venir amb la colla del Milani. Venien tots de la Llitera de Tamarit i van venir per construir la via. Bàsicament, a pico i pala, suposo, no? I tant. I el vostre avi es va establir a Sant Feliu. Es va quedar a Sant Feliu. Després se va casar amb la meva àvia, que ja era de Cassà, però vivia a Sant Feliu. I ja van viure sempre a Sant Feliu. I a partir d'un moment, el vostre pare entra a treballar de petit, o sigui, de jovenet, quan van treballar. Així de mosso d'estació. Anava a portar carros, paquets, anava així. I abans, clar, que tenia un sol així, era molt. I el primer dels fills dels treballadors. I el meu avi va mirar que pogués entrar a la companyia.
I llavors va anar pujant de càrrega. Després va fer de revisor. Després, esclar, l'any 40 o 41, ben bé els anys va venir de l'estació. Vol dir que més o menys era l'any 43 que vau venir. 43 o 44. Vau arribar a l'estació de Lliça. Que hi viviu tota la família. Ara mirat des de fora sembla impossible. Els meus avis hi eren 5. 5 mares hi eren. Quines estances hi ha? Què hi ha dins de l'estació? Què hi havia? Hi ha la sala d'espera, despatx, menjador, cuina, pati menjador, 2 habitacions. A mi hi havia els meus avis, i a mi hi ha el menjador, així allò en dèiem, una cama turca, com un sofà. O sigui que hi vivíeu el pare i la mare, els avis i vos, o sigui 5 persones. A més, el pare també tenia hora a fora de l'estació. Hi ha l'estació mateix. Dèiem que l'estació de Cassà era una estació complicada perquè hi havia molta feina. Complicada no, hi havia molta feina. Per què? Per l'aglomerat, ja ho sap en Joan. Ja ho sap. Els trens. La Diable, la Insoladora, tornava... Era l'estació que tenia més feina. Era una estació de primera, Cassà? Sí. I el vostre pare hi va estar des de l'any 43 fins que va tancar? El meu avi va començar i el meu pare va veure acabar. O sigui que l'avi comença... I el vostre pare... El meu pare va veure acabar. Va veure acabar el tren. Tota una vida. Molt bé. Em sembla que la Dolors hi va haver un moment quan s'havia acabat el tren, la vau explicar, que un dia vau anar a Girona. Ai, sí. El meu pare sempre em deia que els tilers de l'estació de Girona els va fer l'avi, els va apuntar l'avi. Quan anava a Girona sempre pensava, mira, els tilers. Va fer l'avi, no ho deia els meus amics. Va apuntar el meu avi aquests tilers. I jo sempre, quina cosa. Però almenys va acabar el tren i podíem anar a 2 més, podíem. Un dia vaig anar a Girona, com no vas a Girona, vam passar per allà i trevien aquests tilers. Tu saps el que em va fer? Oh, veig els tilers de l'avi. Sí, vas trevint. En aquell moment es va adonar que el tren ja no... Ja estava. Ja s'havia acabat del tot. Ja estava tot. Això devia ser l'any 70, devia haver passat alguns anys. I tant, 70, no sé si era molt pis, 74, 75. Perquè la família encara va viure algun temps més a l'estació després de... Ara viure, sí, un any. És que van tenir el pis arreglat. No teníem pressa i m'he d'anar a arreglar. I us hi van permetre, us hi van deixar estar fins a... Que tant. Van marxar que encara ens hi podien quedar més. Perquè teníem el pis ja va marxar. I abans d'acabar li van fer un homenatge a Madrid, molts treballadors. Un any abans, això. Ja te vaig ensenyar el diploma aquest. I quina era la feina d'un guardabarret o d'una guardabarret? En aquell moment era posar de guerra. Aleshores, a les 6 del matí, a les 8, a la 1, Era ben esclau, això, a quarts de 7 i a les 9, a les 10. Quantes vegades passava el tren? Les 6, les 8, a la 1, a les 3, i a les 7 i a les 10, de 9 a 10. Això que em anava bé. Jo anava a la platja, a les 8 i havia d'arribar a casa a dinar. Ni vaig veure la platja, cap a casa. Va tenir ja la família. Jo al papa mira, ens venim més tard allà, cap a casa. Aquest tren d'aquesta banda no anava gaire bé, però el de l'altra banda, el del Baix Empordà, encara anava pitjor. Aquell, fins i tot la gent de pla es veu que baixava i anava caminant. Sí, aquest els pujava, però aquest de pla, dels plats. A la banyada menjar rims i tot. I tant, i moltes vegades. I havia baixat. Quan vam anar parlant amb Narcís de l'Assumpció de la feina de la seva mare, la Montserrat Ferrarós, em van explicar, sobretot, el que a mi em va complir va ser com explicar quan hi havia d'anar de nit, quan era fosc i era hivern. Per què no ens ho expliques, Narcís? No hi havia pràcticament trànsit, després, esclar, anaves
més allà, van tot desert i jugant amb tot. I anaves tu. Sí, molts coses. Dèiem que la banda d'allà a Can Bernat, aquella banda, el tren passava... No? Sí. El tren passava encrotat, o sigui, es havia fet ell. Sí, estava... Bueno, jo crec que l'altura és la que hi ha... No? La que queda elevat. Potser més elevat després. Els que som de més tronada, des d'on no ho veiem tant, els que sou més d'aquests barris segurament sí, però jo no. Quan es va recalar... Es va posar un fa no sé quant. No, el que feia una mica de besarra era quan passaven la via seca. I havies de passar aquí un petit robó per passar. I tu no passaves en bicicleta?